Hola. Por favor, a caballo. Venga, que está muy loco, Perita. Venga. Hola. Medio para distensión de ligamentos. Estoy jodida. ¿Distensión de ligamentos? Sí. Bueno, primero eso tiene que verse a nivel clínico, un facultado de medicina legal. En este caso, el traumatólogo, sería estupendamente. O un fisioterapeuta. En cualquier caso, si hay un remedio natural maravilloso, estupendo, que se van a reír cuando lo diga, pero realmente para las inflamaciones o distensiones musculares, las hojas de coliflor son mano de santo untadas con aceite de oliva virgen. O sea que tienes que, una vez que te quites esa pequeña malla, cuando lo vea el médico, te pones una hoja de coliflor sin nervio central, aceite de oliva, y luego, cuando pasen 2 o 3 días, la quitas, pones otra y metes esa hermosa pierna jamonada de bellota con sal, vinagre de vino y ajos, una cabeza de ajos cocida. Samarreta del Barça cap aquí y abans d'acabar el programa yo te voy a poner el himno, te lo voy a poner en el teleprompter. A ver si te atreves a cantar conmigo. No, y te pones la camiseta, Aquí no te escapas. Te pones la camiseta, de aquí no te escapas. Para entregar buen rollo. Mira cómo se mira ella. Como mínimo para mandar buen rollo. Claro que sí, si lo peor es la violencia del fútbol, es lo peor de lo peor. Si yo del Barça solamente quito camiseta. Mírala cómo es ella. Mírala cómo es ella. Sí, esto sí que es historia. Una madridista cantando el himno del Barça. Estem d'acord. Una bandera ens agermana. Blaugrana al vent. De momento no deja de ser tullido, Un crit valent. Tenim un nom, el sap tothom. Barça! Mierda! La veritat és que em té intrigada, però cada vegada va pitjor. L'altre dia ve del metge, va anar a fer-se una revisió, i ve del metge i entra així. Dic, d'on vens així? Diu, coi, de fer-me la revisió. Dic, i què fas caminant així? Diu, ja t'ho he dit, m'ha dit el metge que tinc colesterol. Dic, tu ets tonto o què? I què té que veure que tinguis colesterol perquè caminis així, que sembla que baixis escadat? Coi, què m'ha dit? Oiga usted, a partir de ahora los huevos ni tocarlos. Mira, jo no els toco, veus? Anècdotes al cementiri vam tenir moltes. Des de l'enterro de la sogra de l'enterrador, que va durar 10 hores, no es deixava enterrar, ja ens ho vam passar, sí, allà sona. Totes les tardes entrava una dona a les 5 de la tarda i es pixava damunt d'una tumba. Fins que la va enganxar l'enterrador i diu, senyora, ¿qué pasa? Diu, no, que no es lo que parece. Diu, ¿cómo que no es lo que parece? ¿Que nos está meando? Sí, pero es que es la tumba de mi marido. Digo, bueno, ¿y qué tiene que ver que sea la tumba de su marido? Y dice, hombre, ya que no se come la almeja, que se beba el caldo. Perdoni, escolti, no he volgut fer això, No, perdonin. Un moment, és que em truquen del partit del PSC. Sí, ja ho sé, que és el president en funcions, el senyor Pasqual Maragall. Perdoni, no era la meva intenció, Perdoni, gràcies, No, és que, clar, aquí uno diu una cosa i aquí diu una cosa un i de seguida. És veritat, tenim el president en funcions, un president, doncs, que ha renunciat a continuar com a candidat a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Senyor Seguí, vostè sap qui ha guanyat les eleccions? A veure, aquesta pregunta aparentment fàcil actualment no ho és tant. Si hem de jutjar per les imatges que vèiem a la televisió després de les eleccions, han guanyat tots, però em sembla que... A veure, un moment, perdoni. No, perdoni. No, home, he dit si hem de jutjar per les imatges... Deixi'm acabar, és que no em deixen acabar els raonaments. Ja sé que no són massa profuns, però deixi'm-els acabar. Si hem de jutjar per les imatges que vam veure a la televisió, han guanyat tots, però contents, tots no que no ho estan. Aquí el que hem de procurar, ja ho dic seriosament, és no anar de Guatemala a Guatapeor.
Aux saisons, au château, quelle âme est sans défaut. J'ai fait la magique étude du bonheur qu'aucun élude. Salut à lui, chaque fois que je chante le coq gaulois. Ah, je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme a pris âme et corps et dispersé les efforts. Aux saisons, au château, l'heure de sa fuite, hélas, sera l'heure du trépas. Aux saisons, au château, cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté. Moltes gràcies. Hi ha periodistes que fan fer la vertical als candidats en aquest cas. Jo crec que val la pena... Bé, jo crec que val la pena que vostè retrati d'aquesta manera. Tornem a Monsieur Zapatero, Monsieur Montilla i companyia. Allons-y. En front de la patrouille.